Compartir la cultura catalana ha sigut l'objectiu principal d'aquest projecte, utilitzant la cuina i l'espai del restaurant per celebrar tradicions catalanes com el Sant Jordi, la Diada o fins i tot fer cagar el tió. Gaudí és un referent de la nostra cultura mundialment conegut. Per això vam triar-lo com a imatge per al nostre restaurant. Com a homenatge a l'artista, la façana del restaurant reprodueix l'edifici Casa Batlló, generant la il·lusió d'un espai a Barcelona. Una forma més de mantenir encesa la flama de la catalanitat molt lluny de casa.